preguntes qui es fa el mort i qui és el viu i dubtes qui tot ho ha creat. Un diumenge sol segur no fa estiu, però penses que et pot ajudar. Obres una porta i del cel em plouen hores a desxifrar. Set pisos d'alçada i no hi ha ascensor, diuen que a peu és més sa. Resintonitzes el teu transistor i la senyal no va millor. Dones una cosa i envies a la merda el que ha d'arribar. Deixes passar l'oportunitat de tornar. De tornar a convèncer una audiència fidel amb el teu viatge a Mart. Explica un altre somni ple d'ovnis i gent que no en vol parlar. Deu hores està ocupat. Quan en un parell de minuts simplement ho haguéssim pogut arreglar. Perdre el temps és cosa de gent que no fa nosa i sap disfrutar. Tot un univers enfeinat i tu tot el dia escalit.